Com mai en tenim prou, els marrecs seguim parlant de castells. Com mai en tenim prou, els marrecs seguim parlant de castells. Bona nit. Té una veu de nassos, eh? Déu-n'hi-do. Sí. Estàs arreglat, eh? Bona nit, Sergi Camps, com estàs? Molt bé, molt bé. Molt motivat, temporada nova, perfecte. grans reptes... Bé. Ara bé, que estàs a la tècnica, sí, eh? Bueno. Jo sempre ho he estat, eh? Molt bé. Sí, sí. No, una cosa tens és la motivació. A mi no em demanes què tal estic. Què tal, Jovi? M'agrada que em facis aquesta pregunta perquè estic en el meu millor moment ara mateix. Així com sempre m'agrada queixar-me una mica, he de dir que quan les coses van bé s'ha de dir. I el govern de la Generalitat va com un tro. Va com un tro. O sigui, la setmana passada van signar un acord històric amb Comissions Obreres i la UGT per l'educació. Mira si era històric que avui han sortit 50.000 persones al carrer a celebrar-ho. Fantàstic. Fantàstic a celebrar-ho. A celebrar-ho. Amb ells els metges, que estan contentíssims. I aquesta gent que ha vingut a Barcelona a celebrar-ho ha pogut tornar en tren. Que és estupend. Mira si m'agrada el tren, que avui he decidit quedar-me una hora de més a Sants, esperant, de peu, sense saber quan arriba el meu tren, per poder contemplar com funciona la xarxa ferroviària d'aquest país. No. Estupendo. I a més penses, ara amb els pressupostos ho solucionaran, perquè a més el signen amb l'últim govern. I és de nassos perquè han dit d'aquí un mes i mig. Saps? I va, bueno, com un tro. Així que un fort aplaudiment pel govern de la Generalitat, si us plau. Comencem? Sí, i abans de començar, dir que Minyons va guanyar a Marrecs de l'Intercasteller. Que cabron. I la Vella, que aquest any ens tocava guanyar la Vella i també van perdre. Exacte. La Vella... Però la Vella de veritat sabem quina és, no? Mira. O Ferrinho. L'OPC. L'OPC. Pere Pesao. És que són tots brasilenys. El que va anar molt bé de l'Intercasteller és que vam tenir agafat pels collons a Capgrossos i vam estar una bona estona molt contents. Fins que vam empatar. Si guanyes aquell partit, passes a ser cola de león en lloc de cabeza de ratón? Sí. Sí, eh? Que decepció. Sí. Dic que la diferència respecte a l'any passat és que no hi era jo. I especialment no hi era l'Albert Salado, porter per tots els temps. Gran colador. Mira. On és? Allà. Màquina... Quin primor de tio, com puja el folre, tio. I aquí, el veus, és alt i gros, i el cabron és més àgil, el nano, com una gazela es mou allà al camp. És el meu referent en aquest sentit, perquè jo em moc com el Bender de Futurama, o sigui, és terrible. Bé, passem a la tertúlia, però Camps, aquí tenim un conflicte d'interessos. Formes part de la tècnica, no sé si estàs habilitat per poder fer el podcast. Tu com ho veus? Sí, al final estic habilitat, però em van dir... S'està collant això. Estic habilitat, però al final jo sóc una persona que m'agrada dir les coses molt pel seu nom i a vegades quan un està al darrere o al capdavant de la colla hi ha coses que poder és millor no dir-les tal qual. I poder aquest any, doncs, serà moment de fer un pas al costat a el que és el podcast. Deixarem pas a noves futures joies. Sí. Podem dir, no? Qui et substituirà? Bé, crec que ho sap tothom, no? Sí, no? Hem decidit fer una mica més inclusiu el podcast, buscar la paritat, buscar veus noves també dins la colla que siguin futurs referents. Així que aquest any tornarà a fer el podcast en Chiqui. Chiqui. Ara ja representa que hauria d'estar sonant. Seu, Chiqui, seu. Aquest encara el compartirem. Una estona, almenys. Sí. Gràcies, perdona, no t'he fet... O sigui, una cosa fantàstica entre el tècnic de so i el que presenta és que hi ha gestos i el meu gest ha sigut mirar cap allà i fer saps? I ja està. No, Chiqui, tornes al podcast. Sí, funciona.
Deixa't anar ara també, Xiqui, deixa't anar. Sí, no et facis el tímid. Hola. Ben tornat, Xiqui. Gràcies. Com estàs? Bé, no tan bé com tu, però... No, bueno, sí. es fa el que es pot. Estic que flipes, jo. Bé, doncs si voleu fem una mica de tertúlia natros. Després hem d'anunciar encara una altra sorpresa per les properes tertúlies amb en Xiqui. Farem una mica més tard. Perfecte. Perquè hem ampliat una mica també la plantilla aquest any. Però va, comencem pel principi. Com va veure la colla a Fontanilles? Hòstia, va ser una actuació brutal, eh? Increïble, eh? Sí, sí, 0 errors, No. tot lleugeret, va acabar ràpida. Aquí al local ens ho vam passar bé. Aquí, sí, què es va fer? Perquè jo no vaig poder venir. Una bona partida de pòquer. En sèrio, vaig jugar a pòquer. No vau jugar a la Buti? Vau jugar a pòquer i no vau jugar a la És Buti? que vam veure que era molt sectari, i a la Buti jugàvem 8, el pòquer jugàvem 8 i a la Buti 4, i vam dir, pues, pòquer. De fora vinguera i de casa ens tragueren, eh? Perquè la Buti està aquí. Ja, però teníem la baralla de cartes d'aquí, eh? No direm com es diu la baralla de cartes d'aquí, però per jugar a la Buti, però van dir, hòstia, és que només serem 4 i altra gent vol jugar, i vam dir, doncs va. Pues jo, pòquer. I vam fer uns pollos, va estar bé, ens ho vam passar bé. Sí que es va complicar, això. Va estar bé, va estar bé. I després també va haver-hi el jovent que Joey, venien... per què hem pensat el mateix, tio? No, i tothom, aquí tothom ha fet els ulls així, I van venir la jovenalla a parlar de l'intercasteller universitari, que va estar bé també. Molt bé, clar. Qui el va guanyar? Qui el va guanyar? Qui va guanyar l'intercasteller universitari? Digues, i què va fer Xurigués, la nostra colla Qui fillola? va fer Xurigués? Molta festa, et diran, molta festa. Ja, emboirats què? Emboirats què? Tercer o quart? Bé. Bueno. Bé. Molt bé. Val, més enllà de Fontanilles, que... Bueno, sort que... Una cosa, és que Fontanilles... No, callo. No. Oh. O sigui, va un moment que l'Ajuntament va dir que l'Ajuntament para el vent. O sigui, vam anar a esmorzar a Gualta... No, veniu, que estareu a recés aquí, van dir. No, I a Girona queien les taulades, vam anar a esmorzar a Gualta i teníem el cotxe a 100 metres del restaurant on vam esmorzar i vam trigar aproximadament el mateix que va trigar Josep Maria Vilà a baixar del Balandrau, que són 3 dies i va haver de venir helicòpter i tot. És que per l'amor de Déu, tio. Vam fer una jugada que no sé si estava preparada, que en Marcos va anar a plaça i va dir, aquí fa molt de vent i no està preparat això, no està a recés prou com per fer Castells de Set. I vam dir, sort, que algú hi ha anat a les 10 del matí a dir-li a l'Ajuntament que d'això, perquè després això va agilitzar molt que la gent d'aquí a Girona, que havien de marxar a les 10:30, no anessin cap allà. Sí. I t'ho diu un tio de l'Empordà que fa vent. Està bé, va estar bé. Que és com si una persona de l'àrea metropolitana de Barcelona et diu, compte que aquest va molt armat, saps? Neus? No. Era... Perdó. No, doncs això, que era impossible actuar de cap de les maneres amb el vent que feia. Vull dir, vam fer un pilar amb en Sens i quasi cau, perquè vam esmorzar fort, també és veritat. Però vaja, el millor de tot és que diumenge a la tarda serà la primera actuació i aprofitant que estàs aquí, farem 4 rondes o en farem 3? Em sembla que ja ho ha dit el cap de colla, en farem 4 rondes. No, jo aquella part no l'escolto. Vale, doncs sí, podem dir-ho ara, aquí sí que ens escolta la gent. Sí, aquí sí. Farem 4 rondes escolto jo i tot. I els castells són els castells que s'han vist a l'assaig, tots els que s'han travessat són els que farem. Que són? És que no he pogut venir jo avui. Els que tenim preparats, 3 de 7, 4 de 7, 5 de 7 i 4 de 7 amb agulla. Però l'ordre no serà aquest. Però no cal fer 4 rondes. Si fas el 4 de 7 amb agulla, ja tens el 4 de 7. O sigui, ja has fet el 4 de 7 una vegada. No cal repetir-se. Més 1. Si em diguessis, fem el 2 de 7, el 3 de 7, el 4 de 7 i el 5 de 7... No en teniu ni puta idea. Tu saps la canalla, el que li va bé a la canalla fer castells a plaça? I el que em va bé a mi, estar un diumenge a la tarda a casa. Saps? Que serem 2 colles, que serà molt ràpid. A veure, colles. Que som Hòstia, m'encanta perquè aquest any no ets de ser jo el que diu aquestes coses. Meravellós. Vinc molt cremat. Algú té crispetes? No, sí. Què fem assajant el 9 de 7, Camps? M'ho estic passant molt bé. Home, que tenim el 3 de 9. Quan tinguem el 3 de 9 no farem el 9 de 7. És més castell el 3 de 7 que el 9 de 7. Perquè el número de davant és més alt... No, perquè és una putada. És una putada per la pinya per tothom. Ni. És una
Una merda. Pues crec que estem en un moment, a l'època de Marrecs, en què hi ha hagut molts canvis, moltes baixes, més de les que ens hagués agradat, i ja ens toca formar molta gent, tant a segons, com a terços, com a quarts. I el nou és un castell que dona lloc a tota aquesta gent que quan tu vols fer uns castells, consolidar castells de 8, no ho pots fer-ho. Joey, el fem fora ja, tio. Vale, va, doncs va, res. Jo ara marxaré, però abans de marxar... Ara ja és el presentador, també. Jo marxo, ja ho Sí, sabem, no? sí. Puc fer una mica el ridícul, doncs? Sí, abans de marxar? ens agrada. Vale, doncs portava tot l'any preparant cosetes en cançons que no m'agradava. En Joey també. I no em va fer cap. No em vaig fer cap. Però ara que haig de marxar, dic, ha arribat el moment de fer el ridícul màxim i preparar una cançó a l'estil aquest de la SER, com es diu el paio aquest. L'Albert Bermúdez. Aquest. Que el tinc guardat al telèfon com me nòvia. Sí, perquè ell em té guardat com me nòvia. I això és 100% verídic, Mira. No sé si ho volen saber, això, Ens és igual el que pensin ells. Veus? Mira, me nòvia. Vaja. Increïble, Sí, és un crac. Sí. Vale, esteu preparats? Tinc el telèfon del Risto Stoikov, també, mira. Mira. Ojo, Pues la conversa només parles tu, Sí. No t'ha dit res. L'última resposta seva és no puedo, este mes estoy en Qatar amb K, perquè és de l'Europa de l'Est, con mi televisión, Tuden i Televisa. I ja està, no hem parlat més des del 23 de novembre del 2022. I la resta són converses totes d'en Joey. Sí. Vale, va, anem al gra. Som-hi? Esteu a punt? Preparat, Joey? Sí. Ara hauria d'anar això a brides? Ai, perdó, sóc jo. Té en silenci a la finestra del YouTube. Anem-vos a buscar els castells de 8, envoltats d'assatge és el gran secret. Anem-vos a buscar els castells de 8, entre tots els... Perdó. Podia passar, és un directe. Vale? Tornarem a començar. Voleu flipar, Ara veureu. Vale? Som-hi! Anem-los a buscar els castells de 8, envoltats d'assaig és el gran secret. Anem-los a buscar els castells de 8, el 3 i el 4 bàsics a dominar. Un món casteller, un país català, on contents tots nosaltres ara hi farem cap. Molts castells preciosos ara podrem assajar, travessar el país amb un bus i així poder viatjar. L'aventura comença ara, anem a descarregar. Anem. Anirem per places i pobles i per tot l'univers, intentant aconseguir un 3 de 8 meravellós. I així, noves estructures per fi seran nostres. Intentem-ho sense cap por, units a peus, no hi ha cap perill. Els seus troncs i els seus grans folres a tots impressionen sempre. Ara ho veureu. Anem-los a buscar, els castells de 8. Si fem moltes pinyes no es poden escapar. Anem-los a buscar, els castells de 8. Tenim canalla valenta, donem-los la mà. Un món casteller, un país català, on contents tots nosaltres ara hi farem cap. Espera, Camps, et paro la reproducció automàtica, Ara no sé què sortia. Ara, ¿cómo ir en bicicleta 350 kilómetros sin que te escueza el... Camps, què busques, tio, per YouTube? Fort aplaudiment per Sergi Camps, que ens abandona. Moltes gràcies, ja sabeu que és un plaer estar aquí amb vosaltres. Si voleu saber coses, pregunteu-li als altres. Perfecte, no, ja et tindrem a... O sigui, hem de tenir algú que se li escalfi la boqueta i aquest any ets tu, Perquè, o sigui, ja està. Xiqui, t'acostes o què? No. Has de parlar al micro, que potser no te'n recordes.
Pot ser. O deixem aquí l'espai per la convidada d'avui. Vale. Agafo aquest? Ara Així millor. Vale, perdó. Val. Molt bé, és que està anant tot rodadíssim avui, és que t'ho juro, eh? Com es nota que governa socialisme, tio. És espectacular. Era el primer dia, tio, jo què sé, tio. Vale, voleu anar a parlar a fora, si us plau? Aquí, unes hòsties, todo bien? Vale, va, què hem de fer? Mira, Què hem de fer, avui, tio? com és el primer dia de podcast, tu has de llegir una cosa, ja em diràs si abans o després. Quan tu vulguis. És que no sé què diu. Vale. Si vols t'ho explico. Fem cridamenta i llegeixes, no? Cridem a qui hem de cridar i... Però aleshores fem... Estan en això, tio. És molt difícil, Foto mal al cap, crec que tinc febre, a més. O sigui, Va, tu crida. Avui, com és el primer dia el que hem de fer podcast, farem entrevista institucional. I ja ens en sortirem, tu no pateixis. 3 cops ja. El gran canvi aquesta temporada pel que fa a les cares visibles al capdavant de la colla, cap de colla i president, o sigui, hem tingut el Camps, que està la tècnica, entre nou, el que sigui, és que ha canviat la presidència, que ara ens governa una persona que té menys barba, és més eixerida, és un pèl més baixa i segurament té menys miopia, més miopia en aquest cas, però és igual de corporativa que l'Espi. Paula 40, si us plau. No sé si t'he descrit bé. Has de parlar al micro. És culpa meva que t'he parlat que encara estaves a 2 o 3 quilòmetres d'aquí. Puc fer servir això? Sí, això es diuen auriculars. Vale. És Capeguai, sembla que en sàpigues. Abans de donar-te com la benvinguda institucional com a president, el Xiqui volia acomiadar-se de l'Espi. Amb una carta, sí. Hòstia, vale. M'has posat la presidenta aquí per despedir-me de... Hola, tio. Ara m'he collonit una mica, eh? Espera, que et poso música de carta. He fet, jo us ho explico, vale? Perquè com que fèiem el canvi aquest, perquè es veu que la gent va votar i vam decidir que tindríem la 40 presidenta, doncs hi he fet una carta de despedida al president del poble, i es diu Carta oberta al president del poble. Sí? Le doy? La cançó va bé? Perfecte, va perfecte. Estimat president, com estàs? M'imagino que no ha de ser fàcil, això. Que dur ha de ser veure com la teva Mortícia Adams de confiança et traeix. Tots sabíem que estaves disposat a seguir sacrificant-te per nosaltres, president. Perquè tu ets un odinoi, president. Tu ets un dels nostres. Tu et preocupaves per nosaltres, ens cuidaves i vetllaves perquè no ens faltés de res. Tu sabies escoltar-nos i ens donaves tot allò que necessitàvem de debò per fer bons castells. En recordeu-vos que ens donava galtes de porc, que ens donava pica-pica gratis, que ens punxava barrils i que ens va posar el futbolín en condicions. Això era un president, joder. Això era el bo. Quins temps aquells, quan nosaltres érem independents reals de l'imperialisme ianco-vilafranquí. I ara ja veus, una nit qualsevol venen les perverses forces neocapitalistes de la ZT i se t'emporten vestit de xandall dins d'un helicòpter per posar en el teu lloc una veu de pito que en nom del progrés i la llibertat ja veig que no ens deixarà fer res divertit. I és així com mentre tothom riu sense saber què passa, Albert es comença a introduir a les nostres vides. Mireu, si no, a qui li han donat la comunicació? I hem canviat a la Wibi gratis per feu el favor d'endreçar-me això, que si no, jo aquí no puc pujar i haig de parlar, Jo no sé on anirem a parar, president, de veritat, perquè tu eres el president que obeïa el poble i ara ens voldran fer obeir. I ves que no ens haguem de prendre taules de puntuació i classificacions. No sé molt bé com anirà, president, però vull que sàpigues que jo seguiré aquí, defensant el hipisme casteller, esperant que tornin les galtes de porc, esperant que tornin els barrils de cervesa, esperant els pica-piques, el futbolín i sobretot, esperant que ens tornis la pasta, cabron. Bona nit. Torna la pasta, Espi, torna la pasta. Hola, 40, què tal? Pensava que seria una entrevista a dues veus, veig que he de fer de moderador. Però què m'has fet, tio? Però com m'has anat a apunyalar-la així d'aquesta manera? Però si no he pogut fer res. Ei, què tal? Benvingut. No, a mi no em toquis. Perdó. S'havia de provar, tio, jo què sé. És que... Jo t'ho he enviat al matí. No he pogut mirar, jo estava perseguint metges i mestres, tio. És que primer et vas carregar les cròniques i ara et carregaràs el podcast, tio. Odies el periodisme, cabron. Comenceu-vos a preguntar per què repetiu, no ho sé.
Jo repetia perquè era molt nerviós, deia ma mare. Ja, Era broma. No he repetit mai a la vida. Tot bé, xiqui? tot bé. Fins ara sí. Ara, Segur? si no entrem en detalls, com deia aquell. Todo bien, què tal? Jo estic intentant posar ordre al local. Molt bé. Això és bo. És bo. En principi, sí, ja ho diu, en orden, saps? I tal, sí. Què més? O sigui, Víctor Font i la porta, eh? Sou ara mateix. Estàs a punt de començar a fer-li així. Paula, què tal? Com estàs? Jo estic bé, en xiqui no sé. No ho sé, canviant de tema, Ai, deixem-lo estar. hòstia, és que era guai, tio, era molt Sí, guai. ha quedat molt bé, ha quedat molt bé. Jo M'has què deixat sé. per terres, però ha quedat molt bé. Bueno, ja tenim un any per arreglar-ho. No cal que faci galta, no, doncs? No, jo què sé. Ni barrils gratis. No, jo no ho faria. No, Total. fes... Clar, exacte, t'hem de recordar com la millor presidenta de la història, presidenta de la història. Presidenta. Has de ser original, Hòstia. t'has d'inventar alguna nou. És el 30è aniversari, hi ha moltes coses per davant, vull dir que tens una feinada de nassos. Si ens pots explicar més o menys a curt termini què farà Marrecs de Sal en aquest 30è aniversari? La setmana que ve tenim l'acte del 30è, on, com he anunciat, ja tenim 200 persones apuntades, institucions, etc. I hi ha sorpresites, vàries. Hi ha la cursa, hi ha l'actuació del 30è, Que és a la plaça del Vi, en Vilafranca. en Vilafranca i la Jove. I anem a... No me tires de la llengua, coño, és que clar, tio. Però això no ho vaig... Això, no. perdoni, em va venir fet el teu antic president que tant te cau bé. He fet populisme barat, tia. Totalment. I ja està. Això ja estava tancat, Quan vaig arribar? Segur que va tenir pressions internes, n'estic seguríssim. Mira, saps què estic fent jo en aquesta candidatura? Què fotes? Res. Que grande. Si parles amb la meva junta, a mi me ve la gent i dic, parla amb aquell, parla amb aquest. Lo de les galtes... Fuetazo i tira. tio. Suposat. Amb qui hem de parlar, però, de les galtes? Amb en Mas i la Carmina, que per alguna cosa són social. I tenen galta o no? Massina. Com va això? On te paren? Estan allà. Cuida. En Mas i la Carmina no... S'ha pirat, ja sabia el que li venia a sobre. I a més anem al País Basc l'1 de maig. Sí, que serà molt guai, molt baratico, molt econòmic. Pots donar la informació que no t'he escoltat perquè era aquell moment i no m'he enterat i m'interessa, em sembla? Bàsicament, l'1 de maig sortim a les 5:30 de les piscines, arribarem cap a la 1:30, a les 2, 1:30, 2 a Baracaldo, a Bilbao, perquè tenim l'alberca a Bilbao, farem el check-in i la tarda és lliure, allà vosaltres. A l'endemà tenim una cercavila al dematí, que després, amb uns gegants d'allà, que no sé com es diuen, però són uns gegants. Bascos, es diuen Són bascos. gegants bascos. I farem una cercavila basca fins a la plaça on dinarem i després a la tarda farem actuació amb els castellers d'Euskal Herria. Uah, xaval, recuerdos de Vietnam a El Río, tio? O sigui, increïble. No, aquí ja s'haurà de fer feina, I tot és allà a Bilbao, no? No, l'actuació i tot això és a Baracaldo, però l'alberca és al Bilbao. Vale, perfecte. Farem 2 busos, no? No. No? 2 busos No ho sé, per què? No, perquè la gent s'esbaralla per anar al primer bus i després te'ls trobes jugant a cartes quan arribes a l'hotel fet caldo. No. What the fuck? No, és una colla d'El Río. Més enllà d'això, no sé si hi ha gaires canvis que a la Junta, una mica quins són els objectius de cara a aquest any. Existir jo crec que és una cosa molt guai. Sobreviure. T'he de dir, és que em sap molt greu, em trobo molt malament. Llavors, jo vaig tirant preguntes i no estic fent la millor entrevista del món, em sap molt de greu, o sigui, em demano disculpes, però vaja, perquè entre aquest fotent de punyals i jo que no m'entero de la missa a la meitat, saps? Pots comptar. A veure, aquesta junta és bastant continuista, el que passa que els meus objectius potser són més administratius o més de gestió que no tenen tants defectes a curt termini amb la colla, però hi ha cosetes que s'han de posar al dia o com l'arxiu, no? Volem fer millores en la gestió de l'arxiu, en la pàgina web, en com pengem les cròniques. Estem
hem comprat un nas, miro cap amunt perquè... Què és un nas? Exacte, això és un nas. Ja no va dir. És que és el xiste de la Junta d'aquest any. Un nas és un servidor. Vale? Ara mateix no tenim un servidor, ho tenim tot penjat a la nube. Llavors, un dels objectius d'aquesta temporada també és tindre un servidor aquí local per guardar coses, per posar càmeres i enregistrar-ho directament, perquè la tècnica ens ha demanat càmeres per enregistrar els castells i poder-los veure. Ui, sí, quina obsessió en camps l'any passat amb el temps. No, és que clar, si triga 5 segons més l'enxaneta, no sé què, no sé quantos. Que no. No he marxat. La cosa és que Que bé cantes. són Perdó. coses que no són molt socials, són coses que la colla... O sigui, les coses socials són continuistes, les continuarem fent, volem fer galta, volem fer coses, barrils gratis, això està pensat i està en mans d'en Mas i la Carmina. Llavors, però sí que hi ha altres coses més administratives que la colla no veurà a curt termini, però que poden ser una ajuda a futur. Mira, el que sou continuistes t'ho anava a demanar i després t'anava a dir, perquè si és que sí, recordem que hi ha diverses acusacions contra l'ESPI per haver malversat fons de diverses colles de la comarca del Gironès. Sí, continuistes. Les bones costums no es poden perdre, tio. Excel·lent. I ara que el cap de colla i la presidenta, o president en aquest cas, ja no dormiran sota el mateix sostre, la relació amb la tècnica es veurà perjudicada d'alguna manera? Per suposat que no. Estàvem plantejant-nos si la Judit... Clar, és que ell també té la seva parella... La pregunta va bé, això. Jo tinc la meva parella, llavors hem de veure com ho juntem tot, saps? Perquè fa de mal fer les 4 sota un mateix sostre. I sí, jo he vist vídeos per internet d'intercanvis de parella. Això parlo amb en Ribas, jo és que soc molt oberta. No. Paula, abans que marxis farem 2 coses. La primera és presentarem les 2 novetats d'aquest any també, més que tenim. La primera és que tenim un nou tertulià que s'incorporarà amb nosaltres 100% a partir del mes que ve. Xiqui, t'ho deixo tot per tu. Sí, doncs res, que com que em feia molta vergonya venir sol, m'he buscat algú que m'acompanyi. I res, és algú que és bastant nou a la colla i poder no en sap molt de castells perquè no n'ha vist gaires, però que me l'estimo molt. I així que res, Maratón, vine cap aquí, va, carinyo. Un home més! Un home més! Un home més! Vinga. I sí, Amb això ja tenim targeta al viva, marató, o- una mica seguint la idea inicial del podcast, que era que en lloc d'estar com al voltant del rugby, en Xiqui, en Marató i aquesta gent quan comenten els castells, que féssim un podcast, fent exactament això, doncs per això afegim en Marató, si et sembla bé. Bueno, No ha donat el micro que no... Sí que funciona, tio. Ho sabies, no? Ho sabies o no? sí, que porto una setmana. Vale. és que estic en molts grups, llavors a vegades faig... És veritat, estàs molt més agobiada ara que quan eres vicepresidenta? O sigui, s'ha multiplicat l'agòbio? No, perquè delego moltíssim. El que passa és que he canviat de feina i això sí que m'estressa. De què treballes ara, Paula? Soc de costos igual, però a la fàbrica de Viladrau d'aigües, que si per no ho sabeu tots, també és de la Nestlé. Aigua Viladrau, aquests, no? Sisplau. Aigua Viladrau... No ho fan en Aigua castellà, Viladrau. No? No, és tot en català, allà. I com és que s'ha fet de feina? Ara vas a treballar a Viladrau? Sí, 3/4 d'hora de camí. Gràcies. Ja, jo 1 hora i alguna cosa, Ja vull anar entrant. I estàs bé amb la nova feina? Què diuen els companys? Els companys nous, bé? Sí, tothom molt divertit. Ui, tinc una d'històries. Què tal la Busquets? Ui, és que és veritat, la meva jefa és amiga de la Universitat de Maratón. En Marató té una universitat. Sí, La Universitat de la Vida, sí. em va explicar històries de truites i coses, la meva jefa. Com de Parleu vosaltres dos, va, volem aquesta interacció ara. Fa unes truites en Maratón, que estan... Pues la meva jefa em va explicar una història en la que es va passar 3 hores esperant que Maratón li fes una truita i de cop, al cap de 3 hores, se li cau la truita i ja no tenia truita. Ja pot ser, bueno. Uah! M'estic a punt de partir l'ojete, vull dir, quina història, Mira, maco, pues no haver-me Que és convidat. broma. No, Paula, no, és que em sap molt de greu, t'ho he dit abans. Maratón, benvingut Moltes gràcies. al programa. Moltes gràcies. Una mica, què pots aportar tu com a ésser humà? No ho sé, a mi em van col·locant aquí i jo vaig pensar, no sé per què, jo sóc una persona tímida que no
que no en sap gaire de castells i que tampoc no sap parlar davant d'un micro. Com tots nosaltres, benvingut. Bueno, no sé. Jo, una cosa que sí que em faria gràcia és perquè algo que ha passat molt en aquesta colla és que ens han anat posant malnoms. Ens han anat posant malnoms i moltes vegades no saps per què. I et diuen, et direm així, i dius per què? I després donen una explicació que sí o que no. M'agradaria poder fer com una borsa de mals noms i anar col·locant a cadascú en funció... Sí, per exemple, no sé, a la presidenta li podríem dir anulator, perquè ens anul·la tot el que estem fent últimament, aleshores... Uah, és que és tremendo, això, O sigui, Jo no esperava que fos així, és tremendo. Les meves dues grans primeres activitats i pim. Una per pluja i l'altra per vent. Hola, bones tardes. I ojo Mascaro diumenge, Cafet en seques, tu. Bueno, que sàpigues que tot això no servirà perquè et canviem el nom a tu, Maradona. No, te'l volia canviar a tu, També pots intentar-ho. Ara quan vinguin els de Vilafranca no et direm xiqui, per si a cas. Ja, per lo que pueda passar. Podríem dir Grumpy, que és, saps la... Grumpy. Saps la Blancanieves i los 7 enanitos? Pues jo sé que n'hi havia un de Grunyón. No sé per què. No m'ho han dit mai, tampoc. Mai. No. I aleshores, bueno, també li podríem deixar el nom de xiqui en Emperarols, per si ve la Vilafranca, si busquen un xiqui... Ja vol dir l'Albert. També, ja està, és el xiqui també. Se siente. Sí. I jo em puc dir Ospi? Sí, i tant. Mare de Déu. De què ve Ospi? De què ve? Del seu cognom, que és Hospital. Sí, és del Marc Hospital. Perquè ell és bomber, ell no és com en Mas que ve de l'hospital. No. Ell és bomber. I de fet en Mas ve de l'hospital, però abans la seva família té una masia i per això es diu Mas. En realitat es diu Gerard Bartomeu. Vale. Molt bé. Sí? Això és el que portarà al marató. La una. Bueno. Presidenta. Gràcies. Això és un aplaudiment. Almenys algú que m'anima, xiqui? Sí, ànims, tia. Bueno, No te'l deixis, que és nou. Això de la fàbrica, que sapigueu que dimarts passat, a 3:15 vaig anar a buscar el cotxe i estava tancat. El cotxe o la fàbrica? El cotxe a la fàbrica. Ah, vale. Clar, perquè si et vas i et trobes el cotxe obert penses també mal rotllo. I com t'ho vas fer, doncs, per treure'l? Picant, vaig haver de trucar a en Dani Roca, vaig haver d'emprenyar en Dani Roca. Dani, que m'han deixat aquí tirat, fes alguna cosa. Diu, no puc fer res, qui vols que truqui? Dic, no ho sé, però truca algú. I al final van obrir. Qui et va obrir? Una noia de dintre, una noia... Em va dir, per lo vist el timbre funciona, però ella estava a l'altra punta de la fàbrica i fins que no sé qui no la va trobar, no em van venir a obrir. Pots imaginar? S'havia posat una pel·li i estava dormint, però com una campanya. Probable. Però increïble. És probable. Perfecte. Però jo trauria el cotxe abans de les 11. O sigui, podeu anar tirant. No, a veure. I l'altra novetat d'aquest any, te'n recordes el que fèiem l'any passat amb la Iruna? Sí. Vale. Hem buscat un altre noi més perquè faci aquesta... No, és conya. Entre tu i en Balta feu el cupo, Som igual de gilipolles. Que passa és que no ens agrada reconèixer-ho. Doncs hem buscat una altra noia que pugui fer aquesta secció. És una persona que està acostumada a sortir per la televisió, que jo crec que té bastanta gràcia a l'hora de fer les coses i que no farà ben bé el del mateix de la Iruna, però ja la podem presentar, que és la Rubi. He posat una cançó de TV3 perquè no sé quina és la de Travessa. I'm not gonna move from here tonight. Feels so good to have you back. Ara, fem el ball una mica de joc de les cadires. Bueno, Marató, et recuperem per la tertúlia el mes que ve, si et sembla bé. Et recuperem a la tertúlia del mes que ve. Vale, perfecte. Rubi. Bona nit. Bona nit. A veure. Tu també m'has de criticar? No, jo he dit presidenta. Jo no t'he criticat. Jo tampoc. I saps que m'agrada molt, criticar en general. Ja, t'estàs contingent? No, estic fet un parrac. Sí. Mira, és que em lio els cables i tot. Rubi, bona nit. Bona nit a tothom. L'eix transversal, Com ens ha unit. L'eix transversal de què? De Gran Via, de Passeig de Gràcia? La C25. Ah, claro, és veritat. Hosti, mira que el faig... Bon dia, Rubi! Jo també estic molt cansada, També he anat a Barcelona, hi havia molta gent. Hi havia, però una bestiesa de penya. Has anat fins a Ciutadella i tot? No, Ciutadella no està a Menorca, no em liguis,
Em diguis, eh? Ja sabem qui és la que educa els nens aquells de... Què separa Catalunya de França? On estan els Pirineus? On està Lleida? On està Lleida? El litoral, tots. On està la Vall d'Aran? Així, els heu vist aquests vídeos, És no? fort, sí, sí. Bueno. Ciutadella és el parc on està el Parlament de Catalunya. Mira, jo els he dit, sobretot, no em perdeu perquè me ficarem una cantonada de plorar i no sabré tornar de Barcelona. És a dir, tot allò que passi de 1.500 habitants me fa por, saps? Sí, estic totalment I clar, d'acord. doncs ho he passat molt malament avui. Rubi, què faràs? Quina secció faràs? Què vols fer? Per què encara no ho tenim del tot clar i faràs avui una cosa i la setmana que ve una altra? Bé, intentarem fer una mica aquesta secció que feia la Iruna de connectar part de la colla amb el micro i avui farem una cloenda del que va fer ella de si l'equip de junta o tècnic coneix a la colla i avui farem la cloenda d'això, però a partir d'ara el que farem és que vinculant la data en la que caigui el podcast, per exemple, la pròxima cau al voltant de Sant Jordi, farem que vosaltres pugueu vindre a explicar una història interessant que us hagi succeït en relació a aquell tema. Per exemple, ja us avanço que per Sant Jordi parlarem de carbasses, no de carbasses de Sagals, que per això em pensava que dies lo de l'eix transversal, indirecte, o sigui, no m'ho cap anar molt més lluny, però no. Per tant, carbasses que us hagin donat a la vida o que hagueu donat vosaltres. M'explico? Saps el que són les carbasses? Sí, no, perquè la Paula demanava per què carbasses, perquè Sant Jordi és el dia dels enamorats. Claro, però no tothom està enamorat. No. Hi ha gent... O potser molta gent està enamorat i els altres no. I els altres no. Exacte. I no és correspòs. Llavors això... Això deu passar un munt, això de les colles universitàries, de ser un desastre, això. No els hi donen carbasses, tenen una unió Es diferent. reparteixen, és diferent. Què us donen? Carbassons? No sé. Mira, penya que Exacte, ja, carbassons. penya El que concepte tira. s'entén, no? Terrible, Casio, pensava que érem amics, tio. No, doncs això, a partir de tenir un mes per pensar alguna història de carbasses que us hagi passat. Exacte. Per Sant Jordi. I qui vulgui podrà vindre aquí a participar. Ja us aniré al darrere, tranquils. Sí. No passa res. I això, i si us voleu xivar d'altres persones també, o sigui... Exacte. Si voleu dir, hi ha algú d'aquesta colla que té aquest malnom i un dia em va donar carbasses, bé, doncs també pot ser també divertit. endavant. No? Sí. Podem fer com la gran cita que farà la Dulceida, però... Terrible, lo dels noms. Però sense tant botox, sí. saps? Sort que governa el socialisme i la Rosa Romà està portant TV3 pel camí correcte per... Sí, 3CAT, la mare. 3CAT, exacte. Estàs Sí que no té res a veure No, no 3CAT amb estic bé. TV3, Coses que es descobreixen. I avui què faràs, però? Avui no faràs ben bé això, avui has dit que faràs la cloenda del que va fer la Iruna. Sí, farem una cloenda. I és que vam tindre a l'antic Preci i a l'actual encara cap de colla que els hi fem preguntes sobre la gent d'aquí. Però avui el que volem saber és si realment formaran un bon tàndem. I per tant, hauran de respondre preguntes un de l'altre. Així que puc cridar el cap de colla a l'escenari? Sí, crida'l. Cap de colla, sisplau, pots vindre a l'escenari? Li deixo al lloc. Sí? Perquè Tu? sí. Vale. Va. Bueno, un fort aplaudiment per Pau Caravaca, el Lepe de Lepeus. És ductor. Abductor. En Ribas m'ha preguntat si tu aniries a la comissió de sanitaris. És que el vaig veure a la Mirona, que li feia mal al genoll, i aviam si podia com tractar-li o alguna cosa, i no podia. No vaig L'acudit poder. aquell del... ¿Hay algún médico en la sala? Yo soy doctor en matemáticas y mi marido se está muriendo. Pues uno menos. Ho heu pillat. No estava preparat, però ens ho vam passar per l'Instagram, el meme que vam trobar. Bueno, doncs com ho fem funcionar, això? Molt bé, com funcionarà? Tenim 10 preguntes preparades per cada un d'ells, d'acord? Cada pregunta encertada, un punt. Per aprovar, quantes neu de FDB? Com tu. Què? Per aprovar, quantes neu de FDB? Pirineus. Per aprovar... Una cosa, sabeu que jo i la 40 vam entrar a Xuriguers el mateix any? Tio, és una de les fa preguntes... 38 ja anys. m'has xafat la secció. De fet, el mateix és dia. una de les preguntes, tio. Vale, perdó. Ja m'he anticipat. El treball de camp previ que hem fet és increïble, Aquí els dos pensant amb el cervell exprimit tan contaminats de Barcelona i una pregunta que se'ns ha acudit i ens l'ha fotut. Merda, perdó. Fes-la, sisplau, Tranquil, va. clar, La pots fer, vull dir. Sí, hi ha Aviam preguntes què de punts responem. fàcils i hi ha preguntes per l'excel·lent, que sabeu que sempre costa una mica. I més en aquest sistema educatiu català, saps?
Vale. Per tant, 2 preguntes seran en català i les altres 8 en castellà. 3 en anglès, 2 en italià i 1 en francès. Cada també faig francès al col·le. En sèrio? Per Sí. No, jo ne parle le français. I jo li dic M'he al excitat director, una mica, eh? una cosa, li dic, però una cosa, com? Jo soc mestre d'anglès. I em diu, ja, però els dijous te toca francès. I dic, no, hi fica resolució de problemes. I diu, ja, és francès. I jo, És que... I jo no he fet mai francès. estava molt bé, això, Dic, si vols puc fer italià, que he anat d'Erasmus, però ara faig 4 hores de francès a Com vas 6. fer l'Erasmus? A Macerata, a Itàlia. Macerata. Si chiama Macerata, sí. I alguna anècdota? No, la setmana que vens Alguna més que vens anècdota? expliques anècdotes de Macerata. No ho sé. La setmana que ve Sí, no van deixaré aprendre a fer de coca de recapte, els italians, amb doppio impasto, que es diu perquè a mi no m'agrada el formatge, i jo vaig intentar amb totes les meves forces que m'acabés agradant la pizza, però no hi va haver manera. I al final, com que un pizzaiolo, que és un pizzer, es va mig enamorar de mi, i cada dia s'equivocava quan portava la pizza, una cosa super sospitós. Miràvem Velvet, ja fa anys, hi ha gent que és molt jove aquí per no saber-ho, i cada vegada ens portava la pizza equivocada. I ens deia, sí, quan acaba tota la ronda, torno a passar per casa vostra. I venia amb birres, refrescos, i jo, birres? sobres, Birres. fora, cada dimarts, una cosa, senyor. Com I al es final li deia? vaig dir, si vols vindre, Michael, i de quin Michael, què té de Michael l'italià això? No em ves trist. Micaelo. Si Micaelo, così, clar. così vale, però Sort que Michael... el podcast es diu Parlant de Castells, perquè és que si no... Perdó. Jo vaig dir que et parlen de castells malament, O sigui... Vale. Vale, anem al joc. Comencem. Vinga. Sí. Podem fer una cosa. Potser és una mica complicat Jo fer-les en un faig els minut, punts. perquè jo parlo molt ràpid i em lleidatà. Llavors potser no ho entenen, saps? I clar, no sé si potser Anem fent. podem cronometrar... Tira. Han d'anar ràpid, Vale, perdó. Sí. Vinga. Peus, et començo fent 10 preguntes sobre la 40. Buah, sí. Estàs preparat? Preguntes de tot tipus, Tatuatge, sí. Què? Sí, també, però... Vale. Vale, ja veuràs. Vale. Perdó, es diu d'acord en català. 1. Quin dia et vas adonar que la 40 s'havia fet serrell? Fa 2 setmanes, així, no? Ens vam veure un dia. I això és una pregunta sobre la 40? Sí. Sí, claro. Home, Home, és el meu Sí, serrell. sí. O 3 setmanes, o així. Ens vam veure i vas dir, uita-la, quin pentinat. Però fa temps que Una tu vas fer resposta. abans. No sé. Abans de començar, assajos, crec. Se l'acabava de fer, Se l'acabava de fer. Te l'acabaves de fer, no? Fa un mes o dos, no Per sé. això... No, Pues ha dit 3 setmanes. Incorrecte. No sé, el temps... Com es diu el birres de veritat? Sergi Ribas. Quina modalitat de birra hi ha a la barra gràcies a la 40? Ah, sí, la sense alcohol. Molt bé. Creus que voldria conviure amb tu com l'espi? No. És correcte? És correcte? Home, i tant. A quina zona porta el seu tatuatge secret? Per aquí. Com? Que és aquí? O aquí? A l'altre costat, sí. Aquí. Donem per bona. Molt bé. De quin poble és? De Palamós. Com es diu el seu padrí? De què? De Choris o de Marrecs? De Marrecs. Perquè el de Choris no ho sé. És que no ho porto gens bé, això dels padrins. Ni tu ni jo, perquè jo no en tinc. És la de l'excel·lent. Ah, no en tens, No en tens. No. Però Veus? no, ho donem per És que jo dolent, tampoc has en contestat tinc, tu. vull dir que... Has contestat No, ho ha dit bé, perquè ha dit no ho porto bé, perquè òbviament no ho pot portar bé, perquè jo tampoc. Juez. Ho donem per bo o no? El departament... Bueno, nois, El departament d'Educació diria que no es pot suspendre ningú, per tant, aprovat. Vale, continuem. Quants fills té? 0, no? I soc molt antipàtica, jo. A quantes escoles has estat? Tu vas estar a Gavarres, no? Sí. Sí. A Gavarres i a Choris, però Choris no compta perquè és com una altra lliga, vull dir, al final, 2 convencionals, una universitària. Molt bé. I quants anys fa la colla? Això ho tinc més... La colla fa 30 anys, però ella a la colla, jo diria, va venir abans que l'Espi. Per tant, m'atreviria a dir... Un moment, jo sóc de 2014, 2015, 16... 17? 18, crec. Ah, merda, no passa res. És bona, passa és res, bona. perdoneu. És bona perquè vaig passar molt de temps vinguent sense camisa. Doncs mira, ja el veia el Però 2017. anaves amb sostén al metge o...? Bueno. Depèn del dia, Quina nota tret de peus? Un 8. Molt bé, veurem si la rodonim a l'excel·lent. És com laude, em sap greu. 40. Tan flipat. Anem a per les teves preguntes. Quants anys ha durat el seu doctorat? Masses.
I és bona, és bona. Consideres que han sigut massa? Sí, jo estava fart ja, Què, apunto o no? Sí, aquí s'aprova tot, no veus? Jo no vull suspendre ningú, tampoc. A veure si després... A veure, dues coses que faig de crossa... Te pujo la quota. No. Cada quan es talla els rissos? Cada vegada que hi ha una actuació important. Per tant, quan creus que... Jo m'he fixat en això. Quan creus que va a la peluqueria? Quan hi ha una actuació important. Què són? Depèn, hi ha Sant Jaume, Sant Narcís, temps Només de hi vas- flors, Home, jo la dono Cada per 6 vàlida. mesos. temps de flors. Molt bé, sí, es fica guapo per les actuacions importants. Molt bé. Punterilles. Quants vàpers es fuma al mes? Ui, depèn també de les actuacions. I de si em pot robar. Què consideres? Fumo poc, en veritat. Nois. Què és poc, Judit? Dormiu 3. Esteu fent... com se diu allò? Ajudeu-me. Colecho. Sortir col·livi. Ara vam fer netejar el pis i em vaig llançar moltíssims, però bueno, no passa res. I què, van al plàstic o...? No, a la deixalleria, Amb la Sí, sí, targeta no? vas un divendres allà a plaça del Lleó i tires tot el Els vàpers, o sigui, hi ha bolquers, urani enriquit, vàpers, Exacte. Una mica és això. Següent, quantes peces té del Espera, la Lidl? dono per bona o no, aquesta? Sí, Sí, però si no ha donat... Bueno, Massa, sempre és com... Si dones Massa així. sempre és molt. Vale. Massa. La massa. La massa. Pipsa. Quantes peces del Lidl té? No es pot dir massa, ara ja no. Com a mínim de roba. Com a mínim 3. Les xancletes també les Les xancletes, el barret, segur que té una sudadera. Un dia va anar amb una diada castellera amb outfit, full outfit. Full outfit. Ah, sí? Ah, no era pantaló? Hi havia que era camisa, Clar. el gorro, les xancles... Veus? Són 1, 2, 3. Intents més, no? Aviam, tinc 3 camises. Del Lidl, 3. Tinc 2 samarretes que una li vaig regalar a l'Espi perquè m'anava molt gran. 2 gorros a les sabatilles. Ah, i una jaqueta que està molt guai, també. Com així, a veure, paravents. Però això és trampa, vull dir, si té 2 gorros i són iguals, jo com els haig de dir No, iguals? són diferents, he dit que Són són diferents, són diferents. Que no t'hi has fixat? Són diferents. Molt bé. Aquesta no la dono, Ja, aquesta potser la podem No, anul·lar, està perquè és malament, una mica aquesta. complexa. Una de més fàcil, va. Quin any va començar Xorigués? El 2014. Ostres, que joves que sou, 2014. És dentadura real o hi ha hagut ferros? No, hi ha hagut Invisalign. Uah, que bon que ets, Fa poc, relativament. Clar. Molt bé, com es diu el seu padrí? Aquestes les teniu repetides. Jo què sé, tens padrí? Jo he respost la pregunta abans, vull dir que... Que has respost que tu tens padrí? No, he respost aquesta pregunta, l'he respost abans quan t'han fet tota la pregunta. Jo què sé. Tu celebres molt les coses amb el teu padrí? No, però padrí de casteller, Sí. Ah, però tinc... Tens padrí? Jo no tinc padrí. Jo tampoc, per això. Ah, doncs ja està. Molt bé, tenim 2 desapadrinats com a persones molt importants de El la padrí- vida. un presidente o cap de colla. No et centres en la puntuació, centra't en les emocions que els infants senten en aquest moment. Vols que em centri les emocions que estic sentint jo ara mateix? No. La dels fillols, que també en tens, o ja ens saltem aquesta? Però No. no, sí. És Quants que fillols- a Xori No, ja ha de sí, però contestar. a Marrecs no tinc fillols, no? Ah, sí! La Missy Lavini, és veritat! Ole! Vaig a fillolar Peus. la Missy Lavini. Sí, Peus. perdoneu. Aquí Sí. li trec un punt en peus, no? Treu-li per suposat. Dona. Resta-li un punt al peus. És veritat, no me'n recordava. Com ho haig de saber jo si no ho sap ell? Ja, no me'n recordava. És que fa molts anys. Vale, estàs a un de guanyar, No d'empatar, un d'empatar. I et queden 2 preguntes. Una, de què és el doctorat del peus? A veure, El títol? jo ni idea... Mira, puc fer la llamada del públic? No, hi ha una paraula clau. Hi ha una És paraula que clau. la qüestió és amb tabaco, però òbviament el nom no me'l sé, però és amb tabaco i no se'l podia fumar amb Marçal perquè l'havien d'analitzar i destruir abans. El Marçal o el que feien? El Què tabaco. havien d'analitzar i destruir? El tabaco. Ah, vale, uf. Estàs pillant el meu humor. Està molt bé. És el cansament de Barcelona, m'ha La resposta correcta per mi era pèptids.
no? Sí, correcte. Si ho sap fins i tot en Xiqui i els seus col·legues, tio. Vull dir, mira, en Rugby ho sabia, Perquè jo soc del Ostres, social, estàs a una pregunta d'empatar. Sí. I aquesta és molt complicada. Però per què tabaco no val? Perquè fumava vàper, ell. Vas fer una anàlisi sobre algo del fumar vàpers i fumes 30 vàpers al mes? No té res a veure amb fumar, la tesi. Va amb tabaco, va sobre tabaco. Home, jo vaig fer zoom a la pantalla i vaig entendre una paraula que semblava nicotina. Però clar, Nicotiana, bentamiana. És com... deu ser femení. Tabac. Sí. Saps? Nicotina, nicotino, deu ser una mica masculí femení. L'última pregunta, per empatar. Nois, una mica, ja estic que no us sona, us aguanteu que l'assaig ha sigut molt llarg. Vinga, 18 coses d'aquesta... 18 Quants anys fa la colla? Quants anys fa la colla? Els mateixos que jo. Bueno, noia, una cosa, vols el notable o no el vols? Vale. He dit la resposta bona, els mateixos que jo. No, és que la pregunta era quants anys fa la colla en realitat dels dos, perquè els dos diguessin 30, però el Peus s'ha ficat a pensar quants anys feia ell a la colla i dic, bueno, No, però primer he una dit que persona 30. amb doctorat no li Primer posa... he respost que la colla tenia 30 anys, no? És correcte. Vale. Però després has volgut fer l'altra part i Perquè dic... em pensava que era una expressió de Lleida o alguna cosa així, d'aquestes... No, m'ha semblat Però- perfecte aprofundir una pregunta. Vale. Exacte, sí, perquè dic, ja està bé. La gent amb doctorat deu La servir més 40 ràpid. és nascuda al 96 com els marrecs de sal. Per Molt tant, bé. tenim 30 anys. I per què et dius Bravo. 40, doncs? Perquè seré presidenta, d'aquí 10 anys seré presidenta, O I seguiràs per la sent crisi dels presidenta? 40... per la crisi dels 40 seré presidenta quan el marrecs faci 40 anys. Això ho havia parlat amb algú, no me'n recordo amb qui. Molt bé, nois i noies, i fins aquí el nostre empat entre tècnica i junta. Està bé. Aproven dels dos amb un 7. Tornarem a repetir un altre... No, ja farem una altra cosa. No, sí, exacte. Però volia dir a final de temporada, o d'aquí 2 o 3 anys, a veure si han millorat en nota. Hem empatat perquè remem a favor tècnica i junta, ho sabeu o no? Molt bé. Exacte. I un notable és molt bona nota. Sí, al final el que guanya és l'amistat. Són boníssims. És veritat. I els amics que fas pel camí? Clar, això és el millor de tot. tio. Sobretot pel canvi de barrecs, perquè a fora no pots, però sobretot per aquest canvi. Bueno, gràcies Peus, gràcies 40, gràcies a Rubi, tothom Merci. per acompanyar-nos. Qui fa possible el podcast, que és el meu amic Brides, que avui ha anat a tornar una pel·lícula al videoclub, l'Albà, la Mònica Masó, el Puma i el Nemans, que no sabem ben bé què fa, l'Aral, per la feinada que va fer aquests últims anys, a partir de la setmana que ve ja no l'agrairé més, i també m'agradaria agrair una persona que va estar al peu del canó l'últim any, així que gràcies Sergi, Nui, Malta, Sebastià Morato, Davide, Pou, Nico Elwil, Iruna Rigau, i tornem el mes que ve.